l'assessoren bé, que és el pacient expert, el que pot assessorar les altres persones. I em va semblar molt interessant, vaig dir, pues sí. Llavors, el dia que van fer la reunió per dir qui eren, ens van fer unes enquestes, vam parlar i em van dir que podia ser jo. És una obstrucció pulmonar, degut, al meu cas, degut al tabac. Jo he estat molts anys fumant, dels 16 anys que fumava, i van fer una vegada una espirometria i van trobar que la respiració no arriba. Totes les sessions es tracten d'anar explicant el que és l'enfermetat, el que es pot fer, el que no es pot fer. El més interessant, o sigui, el més ideal és fer exercici, relacionar-te amb la gent i saber què tens. Tenim una sèrie de totes les sessions, el que hi ha a cada sessió, i aleshores això t'ho van explicant i vas entenent el que tu has d'explicar, o sigui, el que tu pots donar o el que la gent et pot aportar tu. Vull dir, no solament el que sap i ja està, sinó que el que m'aporten a mi també és avantatge, perquè potser hi ha coses que jo no m'han passat o no les sé, aleshores és un intercanvi, és canviar les opinions sobre el que et passa amb el que em passa a mi.